Si has de riure, fes-ho amb ganes. I la vida... La iaia, la iaia. Ei, Pitu, què tal? Doncs pues nosaltres què fem? Fem... música. Fem música? Sí. Fem música bàsicament per passar-nos bé i per fer disfrutar el públic. Nosaltres som d'Argelaguer, bueno, nosaltres, aquí n'hi ha dos... Tu t'agradaria ser d'Argelaguer. però estudia a Barcelona i viu a Menorca i ens ve a fer els bolos cada cop a Menorca. Ve de Girona, de Mieres, Sant Miquel, de Girona també un altre cop. Molt bé, quin tipus de música feu? Nosaltres fem el que ens ve una mica de gust, Pitu. Fem, no sé, des d'un swing fins a un reggae, fins a una rumba, amb el missatge. I són temes vostres? Són swing, cumbia... Són tots temes nostres, sí, sí. I de què tracten? Tenen algun caire crític o no? Bueno, nosaltres defensem el juglar, no? Amb el nom de l'hora de juglar, doncs el juglar antic, el que era el juglar antic, doncs el juglar modern, el 2.0 que en diem nosaltres, no? I sí. Llavors el que fem és intentar doncs, explicar històries que, sí. que se'ns han ocorregut o jo tinc la sensació, més a vegades, més que històries, bé, també, que també són històries, són com mantres així positius, com... per alegrar més el dia a dia, no? Com... És el cantant. Situacions divertides. Sí, sí, sí. Situacions divertides, les no? Les lletres l'escriuen també aquest parell i jo, bueno... T'has de fer el paper, però... Em costa... M'haig de posar a analitzar les cançons i no, la veritat és que cada dia les entenc una mica més. Molt bé, això vol dir que... No, molt bé, molt bé. No? Després de estar cantant... les nostres cançons, com em sento més alegre, més... amb més energia i més... Que bonic. Amb pitos que vina! Bravo! Que sí que tenen tots un denominador comú, que és així la una mica l'alegria, no? Però sí que hi ha una mica de crítica. Has portat la primavera a veure flors com es desteixen, com a llarga del dia sense mena de complexes. Crec que el món volta massa de pressa. Perquè crec que és curta la primavera. Hi ha molts grups de música i hi ha competència, però bueno, és competència sana, perquè tothom toca, hi ha llocs per tocar a tot arreu i... Clar, hi ha molts grups, hi ha molta oferta i cosa molt bona, l'únic que... Menys discoteques. No hi ha calés per poder bellugar tot això, no? I... Vosaltres heu començat forts, perquè heu començat a tocar molt lluny d'aquí. Aquest és un punt, personalment, com a grup, jo penso que estem tinguent molt bona acollida, no? I tot i que la Garrotxa o arreu del territori català i més enllà hi ha dificultat per poder tocar i tot això, doncs estem tinguent una bona... Sí, tenim sort, perquè una no ens tirada per començar. I no ens hem estancat només a tocar per aquí a la Garrotxa també, anem a Lleida, anem a Girona, jo què sé... Ara irem a la Campada Jove, que hem guanyat el concurs. Que no ens hem estancat a quedar-nos aquí tampoc. Ja, ara fa poc, hem canviat la imatge de la pàgina web i així, i la veritat és que està tinguent bastantes visites i s'estan reproduint molt els temes, estan agradant. Es pot descarregar també, no? Es pot descarregar la maqueta. Està a nivell digital, no, encara? Sí, és una maqueta, només està a nivell digital. De fet, n'hi ha dues, perquè l'any passat també en vam fer una de tres temes, que vam gravar els Estudis Ground aquí a Cornellà de Terri, i aquesta pues, també va agradar bastant, i bueno, ara tenim això, i a poc a poc, a veure si es cou un CD o alguna cosa. Disc. Sí, sí. I Garrotxa, hi ha molta oferta musical bona, de qualitat, i això és un bon atractiu. La cultura, garrotxina. Jo sóc en Richie i sóc el percussionista del grup, sóc el que toco les campanes i entre altres coses. Toca els collons. Corta. Jo sóc l'Aniol, jo toco el violí, i guitarra també, i faig coros, i m'hi esforço molt. I jo sóc l'Isard, i sóc el cantant,
i miro de passar-me bé ballant tota la música que fem. Fer ballant Pitu, eh? Sí, Pitu, vine a ballar. Jo sóc en Mica i toco trombó i guitarra. I ja està. Està bé, no? Déu-n'hi-do. Jo sóc en Pau i avui he vingut a donar el cop de mà amb la trompeta. Espero que així sigui. I el trombó! I el trombó! I el trombó! No, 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 el trombó! Jo sóc en Joan i toco el contrabaix i intento fer coros. Jo sóc en Marco, toco el piano, el tecle, se'n diuen. El tecle. És abogat. És el soci capitalista. Abogat. Corta, corta. I res, m'ho passo molt bé amb aquesta gent. I falta en Perri, que ja ha marxat a treball. Sí, és que tenim una mica de pressa, em sembla que... Ah, bueno, no, ja està gravant. Vinga, moltes gràcies. Feina, aprovar, que ens reclamen. Hem aprovat tots junts. Vinga, va.